per un tub. Creu que s'estan fent coses de manera barroera en el dia a dia? En el dia a dia s'estan fent coses de manera barroera. Perquè a Catalunya sempre lluita... S'ha de treure de sobre... Bueno, i no passa res. No passa res. Home, sí que passa. No passa res. Diguem-ho d'una altra manera, si vostè es vol. És un coet, no? Mhm. Tira-m'ho. Doncs ara estem en aquests moments en el qual... Vull dir... No li preocupa el que pugui venir aquí al darrere? Escolti, jo fa... 25 anys que sempre miren de... Bona nit. Bona nit. Bona nit, no es mogui.